companys, cada un de nosaltres és una peça imprescindible en tot el sistema de salut. És veritat que la salut dels nostres ciutadans, dels familiars, dels amics, dels nostres companys, depèn de tot aquest esforç important i sostingut que estem fent aquests dies. Però per seguir podent gestionar el Covid-19, necessitem seguir gestionant també el nostre estrès laboral i personal, tan bé com ho fem. Però necessitem recordar les coses importants i bàsiques, que tots ja sabem. Abans d'entrar a la feina, acostuma a ser útil preparar-se mentalment un parell de minutets per pensar quins són els reptes que tenim al davant, què és el que farem, quina és la nostra tasca. Recordar que la feina que fem avui és molt important i estem preparats, sabem fer-la, ja l'hem feta. Quan responem a una demanda per telèfon, per exemple, també, o alguna demanda d'algun company, ho fem en benefici de tota la comunitat i és bo que ho puguem tenir al cap també. I que siguem comprensius, de vegades compassius amb els usuaris, perquè sovint, ja ho sabeu, la por, la frustració, el malestar es manifesten en forma de ràbia, d'irritabilitat i ens ho aboquen. No és a nosaltres, però som allà i ho podem captar. I en aquest sentit és important entendre que és bo no fer-nos nostre el dolor dels altres. Si cal, repetim-nos les vegades que faci falta. És el dolor d'ell, no és el dolor nostre ni la malaltia nostra en aquest sentit, perquè hem d'aconseguir el just punt d'empatia, ni poc ni massa. I si veus que en algun moment resulta difícil, una cosa que ens ajuda és començar ràpidament a buscar diferències entre la situació de l'usuari o de l'interlocutor, de la persona, i la nostra. I si cal, a escriure-ho, perquè a més escriure és una activitat lògico-matemàtica i ens ajuda també a temperar més l'emoció. Si mentre som a la feina podem centrar-nos en els aspectes més tècnics i professionals, en plan una mica visió túnel, això també ens ajuda a no sobreactivar-nos emocionalment, que ja tenim prou pressió. Després, també és molt important recordar que l'estrès és acumulatiu i, per tant, el que més ens ajuda és actuar. Actuar què vol dir? Coses molt senzilles, des de personalitzar l'espai de treball que tenim durant el torn, molt important respectar els descansos. Això és vital perquè, a més, l'acceleració del ritme, de l'afrontament a les trucades i a les tasques que tenim fa que molts cops perdem la noció de l'espai i del temps. Poseu-vos una alarma si cal, però necessiteu fer descansos, perquè si no, no arribarem al final. Això és una carrera de resistència. Necessitem descansar, necessitem beure aigua regularment, menjar alguna coseta i de tant en tant cuidar el cos, aixecar-nos, caminar, rentar-nos les mans, parlar amb un company, escriure algun missatget a la gent de casa, quan puguem també descansar el cos, sacsejant-lo, picant de peus a terra, fent algun estirament, perquè el cos també es contrau i estirar-lo també ens ajuda a la tranquil·litat mental. El més important de tot, permetre'ns molts cops estar malament. Hem d'acceptar que no sempre estem bé, que ho vulguem o no, som humans, sí. Pensar què farem quan arribem a casa, què farem que ens agradi, també en moments que tenim molta pressió ens ajuda. Perquè, entre altres coses, ens ajuda a tenir aquesta sensació de continuïtat. És a dir, han passat coses abans de que arribéssim al torn, ara estem treballant aquí i després passaran coses, hi haurà un després. Tota la pressió, totes les coses complicades acaben i hi haurà també un després. Llavors, recordar això ens ajuda. I una altra cosa molt important, sobretot pels nostres, és que quan sortim del torn, abans d'arribar a casa, ens permetem un moment de desactivació. Ni que siguin 2 minuts que fem
unes respiracions en què l'exhalació és més llarga, el doble, si voleu, per activar més la branca parasimpàtica, que és la que necessitem activar abans d'arribar a casa, per poder deixar més enrere tota la feina. I ja està. Moltes gràcies per ser així. Junts ho aconseguirem.